Si la Unió Esportiva Valls guanya el Sant Just, signarà la cinquena victòria en 7 jornades de Primera Catalana, tram competitiu on tan sols haurà perdut una vegada. Els vallencs ja van ser també a domicili i on van estrenar-se la setmana anterior contra el filial de l'Europa. Així, els 13 punts són els mateixos que van aconseguir el curs 2018-2019 i quan militaven una divisió per sota. L'any de l'ascens a tercera divisió, l'equip, entrenat per Joan Antoni Pallarès, signava 9 punts menys que l'actual. L'últim ball superior al d'ara data del 2016 amb 15 punts i cap ensopegada. Manel Cazorla es mostra satisfet perquè situa ja el projecte en zona d'ascens a la futura Superliga Catalana i igualat amb la única plaça que permetria pujar a tercera federació. Al final la categoria et demana això, és a demanda, eh? Perquè al final la categoria té diverses cares d'equips, equips filials, equips que venen de tercera divisió, equips que porten molts anys a Primera Catalana, equips amb molta experiència, equips joves, i clar, això has de fer un màster cada setmana. Dos gols de mitjanes al registre ofensiu de la Unió Esportiva Valls, que ha augmentat la solvència en defensa i que prepara el duel contra un Sant Just que encara no han sopegat, empatant 5 de les 6 jornades. Els de l'Alt Camp, per la seva banda, continuen invictes al Vilar. Un molt bon entrenador, tenen molt bons jugadors, tenen un dels millors jugadors de la categoria, el Jan González, que cada any pues, a les seves esquenes pues, te fa 15, 16, 17, 12, 13, 14 gols, i això fa que sigui un equip molt, molt perillós. Encara no coneixen la derrota, això vol dir que és un equip molt compacte. El Valls Sant Just es jugarà aquest diumenge a 4:45 de la tarda sense el lesionat Sergio Giralte ni Aniceto, que és baixa definitiva per la manca de minuts. Mentrestant, Miró i Fabra són dubte.